home viu encara? Oh, ja va estar molt gran. Ja no. Com cantant d'all. Ara tu ja has de conèixer més perquè estàs berefinada. Som en el Fontaró, un puesto que tothom venia a rentar. No s'aturava mai de la gent. Sí. Jo amb aquesta de l'escola. No. Sí, nosaltres, no sé, més o menys. Amb Anna Maria, I amb Anna Maria Veïnada i... Jo i na Bàrbara eren veïnades. Ara amb en Antoni només eren conegudes de pel carrer. Pues jo recordava que era ben joveneta i també ja venia a rentar. I com que aquí no hi havia aigua a la casa, ho havien de rentar en el Fontarró. Molta. Tots els dissabtes i els diumenges. Però que veníeu. A rentar. Sí, però un dia, el dimarts o el dimecres, no tenia el dia. I diumenge, gent Aquí no hi havia... El dissabte i el diumenge, sí. Veníem a rentar quan mos queia bé. Llavors hi havia na Magdalena Lluenta, na Nita del Molí, pues, jo que t'he de dir, la tia Poteca, les Raogones, pues aquí hi havia, jo que té, una gentada. Sí. Aquí mos coneixíem a tothom. Forasters, mallorquins, tothom. Perquè aquí si hi havia una persona forastera, no la posaven de part, l'adaptàvem a nosaltres. Era com qui sé... El Pontarró. Era com qui sé el Pontarró. Quan xerres que hi ha moltes coses que dir, és com qui sé el Pontarró. I hi ha de tot que dir. Les notícies se sabien aquí. Aquí se deia de tot, se parlava de tot. Marmolano. Lo que sortia. Lo que sortia. Nosaltres també havíem d'anar a cercar aigua a la Manxa, perquè cada sector o cada un parell de carrers hi havia una manxa, hi havia una cisterna i anaves i rodaves i si estàvem fora havies de dur el viatge i cada dia de matí la mamà deia heu d'anar a cercar aigua i quan arribàvem a casa nostra deia podeu anar a fer un altre viatge. Oh, quina dona! No, com que no hi havia, pràcticament no tenien cisternes. Sí. I nosaltres al veïnat teníem una casa predina, però anàvem a cercar una gerrateta d'aigua per beure. Nosaltres quan fèiem estraginar les poals d'aigua eren ben jovenetes, perquè anàvem a fer feina i llavors per posar l'aigua que nostra, jo i la meva germana duíem poal d'aigua d'aquí. Tots els dues mos tornàvem. Ma mare ja tenia feina a cuidar-nos a nosaltres. No necessitàvem prendre-ho tampoc, perquè de rentar quasi pràcticament més o menys tothom en sap, o més bé o més malament, tothom en sap. Jo, ma mare, tenien 18 o 19 anys i no me'n va ensenyar a rentar, però ho aprens, si ho vols aprendre. Tot dones, no hi havia cap home. No, no s'empatxaven. Jo, mon pare no entraginava gent d'aigua, eren altres. No, els rits, els que hi podien. No en tenim. No, de regants hi havia aquell grup que tenien aquells minuts. Sí, jo, Precisament. jo entenc, de regants. No, més homes. No hi havia dones, eren homes. Ara ja hi ha de tot. La meva mamà varen comprar un motoret per posar a la pica, per rentar. I diu, això pareix una dona vaga. Ropa. Veia els grifons. El grifon tothom qui pot donar canal plena. Hombre, era més còmode. De tenir-ho o no tenir-ho, hi ha avantatge. Va ser una primícia.
perquè tenir lavadora, tenir quarto de banyos i aigua, abastament, va ser una monada. Canviar això per allò, hi ha avantatges, reina? Rentar en sa mà a rentar a sushi, hombre, hi ha avantatges. Que hi havia una dona que venia i estava tot de matí, que tenia 4 o 5 dies, Nadal passat. Com? Nadal passat, moltes vegades hi estava sí. tot de matí. Encara n'hi havia que venien. Encara no hi havia tothom que tingués lavadora. Jo crec que vaig ser de les darreres que vaig anar a rentar. Creixes d'aigua de moment no n'hi ha hagudes. Més o menys tenim l'aigua que toca. Això no vol dir que més endavant no hi haga crisi, però fins ara no. Els torrents, segons he sentit a dir, que estan molt mal cuidats, molt bruts. Però aquí ho cuiden molt, Aquí ho fan molt net, sempre se cuiden de tenir-ho arreglat. Ara els torrents sí que falta gent per fer-ho net. I va ser una època, això de l'aigua de la Bastida, perquè era minero medicinal, jo que sé, i l'aigua és bona perquè lleva malalties i tal i qual, i bona, era una aigua bona, i resulta que la font s'ha secada. Només hi ha una cosa que dir, que era molt familiar la gent, però la gent d'ara no és reina. Però aquí era un companyerisme, era no sé, familiar, tot mos coneixíem i tot mos ajudàvem. Ara tothom ha de ser el cap viu a casa seva, tots sols. I encara. Si mos veuen per la televisió, que són aquestes tres mones. I tot. Que si han dit colcador, No, i tot, estiradit, bon cabal. ja diran això és de veure. Tot ja diran això és de veure si diuen dos.